projecte del Museu del Disseny, clar, no era un museu que naixia de nou, que havia néixer de nou, però que es conformava amb les col·leccions de 4 anteriors museus. El Museu de les Arts Decoratives, el Museu de Ceràmica, el Museu Tèxtil i Indumentària i l'Antic Museu de les Arts Gràfiques. Aquests 4 museus, i en especial el Museu de les Arts Decoratives, que ja feia uns anys, des dels 90, que havia començat a crear una col·lecció de disseny, que fins aleshores a Barcelona no existia cap. Això va ser una reflexió que va fer Oriol Bohigas quan era regidor de Cultura de la ciutat. Llavors va començar a créixer, es va començar a construir, en realitat, aquesta col·lecció de disseny industrial o disseny de producte, de disseny gràfic, i també des del món de la moda, doncs, del tèxtil i indumentària, el disseny de moda, que són les 3 grans branques de l'actual Museu del Disseny, diguem-ho així. Per tant, aquest projecte significava integrar, que ja s'havia anat fent prèviament, mica en mica, en l'etapa anterior, que jo agafés la direcció, integrar, traslladar, reorganitzar i donar-li un sentit a totes aquestes col·leccions. És a dir, que obrir el Museu del Disseny era, evidentment, tot un repte. A més, havia estat un projecte molt llarg, amb participació de molts experts, historiadors, museòlegs, dissenyadors, un projecte que havia estat molt comentat, amb l'opinió pública, els sectors diversos del disseny. Hi havia hagut opinions de tota mena i de tots els gustos. Quan finalment, en aquesta recta final, doncs jo m'encarrego, evidentment, amb tot l'equip, s'ha d'inaugurar, li hem de donar una definició definitiva, doncs el patrimoni que estava escampat en diferents seus, etc., és clau. Per explicar que a Barcelona hi ha un patrimoni que va de les arts decoratives, les arts industrials, al disseny, que neix aquesta cultura del disseny, que Barcelona és un centre molt important i que diríem que el disseny no neix com un bolet, sinó que venim d'unes altres, sobretot d'un segle XIX, amb la industrialització, que ens ajuda a entendre tot aquest procés, un debat art-indústria, etc. Bé, tot això, diríem, s'havia d'explicar a poc, tornar a posar al públic, perquè fer un museu nou va voler dir tancar els altres, fer uns trasllats, i per tant, insisteixo, molt temps sense veure col·leccions, i era com que en el públic, diríem, se l'havia impossibilitat de veure el seu patrimoni. Sempre estem parlant d'un patrimoni a la ciutat de Barcelona. I com que som un servei públic, diríem, un museu públic, i amb voluntat, no només som un museu públic, sinó que tenim voluntat de servei públic, teníem molt interès en treballar bé i en organitzar bé el patrimoni. Tot això és memòria històrica, tant les col·leccions com els documents, és memòria històrica d'aquest món que nosaltres en diem de les arts de l'objecte i del disseny, i de l'objecte per viure. L'he definit moltes vegades d'aquesta manera, perquè ara estem asseguts aquí en una taula, una cadira, un llum, un ordinador, tot això són objectes per viure, els vestits també, bé, tot el que ens envolta, sigui fet des d'una manera artesana, des de la manufactura o ja des del disseny pròpiament industrial, o en aquesta línia que ara es recupera de tornar a casar el disseny i l'artesania, que també és una altra, diríem, manera d'entendre també aquesta creació. Per això aquesta importància del patrimoni i de fer-lo créixer, perquè si som l'aparador, l'únic aparador que hi ha, que des de qualsevol lloc del món, per dir-ho així, volen saber què fem aquí i què ha passat aquí, han de venir a raure a casa nostra, un dels nostres objectius, ja gairebé allò que portem a la sang, diguem-ho així, és incrementar el patrimoni. Jo crec que hem fet 2 xarxes importants de complicitats, que a mi m'agrada fer servir aquesta paraula. Una és la dels professionals. Quan finalment, per això teníem aquest interès en poder mostrar les peces al públic, en donar-hi nous discursos. Havíem de consolidar la idea, o sigui, de no haver-ho d'explicar més, per dir-ho d'alguna manera, de dir, el disseny també és un patrimoni cultural. Això, escolta'm, les arts industrials es van legitimar quan es van obrir els primers museus d'arts decoratives, que molts han acabat sent d'arts decoratives i del disseny. El Victorian Albert és
ha estat el model i continua sent el model. No? L'altra complicitat que vam engegar també gairebé l'endemà d'inaugurar és la complicitat amb el món docent, amb totes les escoles superiors d'art i disseny. El rol del disseny que és una eina justament de transformació de la societat. La primera exposició temporal que vam fer aquí, que es deia Disseny per viure, 99 projectes per al món real, que manllevava el subtítol de l'obra del Víctor Papanek, un dels grans defensors. Ja anava per aquí i hem continuat en aquesta línia fins a l'exposició que inaugurarem aquesta tardor. Inaugurarem una exposició que segueix aquesta línia i que en aquest cas se centra en la fusta com a material alternatiu, diríem, per millorar l'entorn. Jo crec que el futur passa per la presencialitat. Els museus, ara i abans, eduquen. O sigui, el museu educa, t'educa d'una manera o l'educa en el sentit més ampli de la paraula. És un espai de generar coneixement, jo diria. O sigui, el nostre primer objectiu és generar coneixement de les col·leccions. I per generar coneixement es pot fer de moltes maneres, evidentment. Què li diries al futur director del museu, si li haguessis de poder transmetre algun missatge sobre què li recomanaries, quina visió? Jo crec que quan un plegues d'un projecte has de deixar pas als que venen, que cadascú té el seu projecte personal, naturalment. Però jo crec que sí que és important saber, adonar-se'n que això és un centre patrimonial. El meu fill, fent-me la broma, sempre em diu que és la bien feinada. Bueno, què hi farem? Ara no en seré tant. Bueno, que és broma. Perquè els altres avis es van prejubilar i es dediquen a viure bé i al seu net. Jo m'hi dedico una mica menys, ara m'hi dedicaré una mica més, el pobre Roger, que és moníssim.